El Reus Deportiu Miró no depèn d'ell mateix per aconseguir el tercer lloc de l'Hoquei Lliga. Necessitava que el seu perseguidor més immediat, el Caldes, punxés en algun dels dos partits ajornats que tenia, i així va ser. Però amb l'empat a punts, preval l'averaix particular, que és favorable als vallesans. Per tant, els de Jordi Garcia necessiten fer un punt més que el Caldes en els dos partits de Lliga que queden. El calendari no és gens fàcil. Primer jugaran al camp del Liceo, que encara pot guanyar la Lliga, i després rebran el Vendrell, que vol evitar el descens directe. Els tres punts de dissabte contra el Liceo seran vitals. Volem aquesta tercera plaça. Sabem que el Liceo, tot i jugant-se la Lliga i que ho tenen molt complicat, independentment de que sàpiguen el resultat del Barça o del que faci el Barça, ells també sortiran a guanyar. És un Reus Liceo, Liceo Reus, tant si coincidís aquí com allà, és igual d'important i la veritat és que sortirem per 3 punts. El darrer Liceo Reus d'Hoquei Lliga es va disputar el desembre del 2018 i va acabar amb empat a 4. De fet, la visita a la Corunya va ser l'única jornada que els rojinegres no van disputar la temporada passada per culpa de la pandèmia. Com cada partit a Riazor, els reusencs esperen un partit molt dinàmic. I sabem que ens vindran a apretar pràcticament a tota la pista i la veritat és que la mateixa tendència que els últims anys. Partit molt, molt competitiu, molt dinàmic, amb moltes anades i tornades, i molt important la defensa, i a veure si en atac hi pot haver gols. Iván González i Sergi Mayor seran els encarregats d'arbitrar un partit que començarà a les 8 del vespre, en una jornada unificada en què es pot conèixer el campió de l'Hoquei Lliga.